Bona tarda. Us donem la benvinguda a aquest acte. Agraïm a l'Institut d'Estudis Catalans poder celebrar-lo a la Sala Prat de la Riba i també donem la benvinguda a totes les entitats que han col·laborat en el Premi. Avui som aquí per celebrar l'acte de lliurament del Premi Ferran Soldevila, el guanyador, i a més la menció especial que ha decidit el jurat. El Premi Ferran Soldevila és un premi de biografies, memòries i estudis històrics, que té com a objectiu estimular els estudis històrics en els seus vessants polític, social, econòmic i biogràfic en el marc dels Països Catalans i que la Fundació Congrés de Cultura Catalana convoca i atorga des de l'any 1985. Enguany aquest premi s'ha convocat el passat mes de gener i el jurat ha estat format pels membres següents: Teresa Balló, Agustí Alcoverro, Eudald Carbonell, Antoni Furió, Eva Serra, Ivan Serrano, Caral Soler i Quim Torra. Ara donem pas a Odile Arqué. De la taula i les estrelles, de Màrius Campera. Com m'agrada escriure en una llengua que diuen que es mor. Quina sensació de pau i alleujament portar-la de baixada cap als aiguaneixos. L'obaga, l'entrecuix, la santa dona de les primeres clarors. S'obria el sexe i jo obria els ulls i vaig llegir per les parets sagnants això. Parlaré. I ara dic, ara que ho sé tot, de l'amor i dels lladres. Com més fonda la mort, més endins de la terra. I un poema de Maria Àngels Anglada, membre de la secció filològica d'aquesta insigne institució. Quan el nostre poble es retrobarà. Quan dits d'alba trauran estranys vels del seu rostre, estol de mots nous naixeran. Per cingleres de llavis, les síl·labes trascaran com els ràpids isards. Vell jardí tant de temps emmurat entre tanques, a milers, els penjolls d'unes noves vermelles cireres dringaran tot just nades. I sé que les mans que s'hi allarguin mai més no seran decebudes. No em pregunteu si ho veurem. Ens amb mi celebreu per endavant. Us ho dic en frisança i alabastre de vol, que m'espolsa aquest pòsit d'antiga tristesa a les ales. Illa Pere IV, amb tota la intenció, amb tota la força, assaig de plagi a la taverna, que dedica al sempre admirat Salvador Espriu, si cal, amb disculpes. Oh, que vingut estic amb la meva petita, esclava, poc sortosa terra. I com em requeria d'allunyar-me'n, sud avall, on sembla que la gent és bruta i pobra, exidiosa, inculta, resignada, insolvent. Aleshores, a la taverna nova, els companys dirien fotent-se'n, com qui s'agrada de la lletja, així el lluç que pica un ham sense esquer. Mentre jo, encara a prop, pensaria en les velles fretures i confiances d'aquest meu tossut poble. I ja tot sospesat, recularia per restar aquí fins a la mort. Car fet i fet, tampoc no sóc tan ase. I estimo, a més, amb un irrevocable amor, aquesta meva i nostra, bastant neta, envejada, bonica pàtria. Gràcies.
Ara la presidenta de la Fundació Congrés de Cultura Catalana, Marta Rovira, ens dirà unes paraules. Bé, moltes gràcies a tots per venir, moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per cedir-nos aquest espai magnífic. Volia explicar-vos els canvis que hem fet en el Premi Ferran Soldevila. Després d'un temps d'estudi intern de la Fundació, sabeu que l'any passat no el vam convocar, hem estat valorant com s'havia d'orientar un premi que en els darrers anys doncs, no estava aportant res de nou en una Catalunya diguem que té ja, o uns països catalans que tenen una àmplia historiografia, per sort, i un ampli estol d'historiadors joves i més veterans que estan oferint doncs, bon material als lectors. I vam decidir finalment que el millor que podíem fer era aportar diguem, un element o intentar aportar un element de valoració de l'excel·lència que representa en aquests moments la producció historiogràfica al nostre país, en català, i també una manera de premiar el fet de posar la historiografia, posar la investigació històrica al servei dels ciutadans i difondre la nostra pròpia història d'una manera, doncs, com he dit, premiant a més l'excel·lència en fer-ho. És a dir, per tant, combinant allò que va inspirar el Congrés, que és la trobada entre els acadèmics, els experts, la societat civil, si voleu, que en aquests moments podríem considerar que en formen part també les editorials per la gran feina que fan amb molt pocs recursos en aquests moments, i la ciutadania. Aquesta combinació màgica que es va produir al Congrés doncs, és una combinació que sempre que puguem hem d'intentar afavorir i vam entendre que el premi havia d'agafar aquesta nova dimensió. Tenim historiadors, tenim bones obres, intentem això posar en valor aquest fet i alhora incidir encara més si pot ser en que la gent llegeixi història, en què promoguem les bones obres d'història. La sorpresa, l'agradable sorpresa ha estat que hem rebut moltíssimes candidatures, totes elles de moltíssim nivell. Estem molt feliços de la resposta que ha tingut aquesta convocatòria del premi i també, evidentment, en aquest sentit, cal felicitar els guanyadors perquè són guanyadors que mereixen un premi realment doncs, que ha aconseguit poder valorar precisament allò que buscàvem, que era l'excel·lència, tenint en compte, com he dit, la qualitat de les candidatures que s'han presentat. A més, l'altra novetat d'aquest premi aquest any és que vam fer un concurs per crear un guardó. L'ha guanyat l'Ernest Altés, que és també un grandíssim escultor pirinenc, i ens ha creat aquest guardó que vol reflectir l'espai que ocupa el saber. El guardó es diu El lloc del saber i combina els materials d'acer inoxidable i forjat i la pedra rogenca que ell mateix recull per tal de representar aquesta combinació entre la terra i el saber. I també, a més, doncs, amb aquesta forma de les quatre barres. Per tant, és una altra novetat que afegim a aquest premi per donar-li encara més aquest símbol d'excel·lència que us deia. A part d'això, també simplement volia comentar-vos que en aquests moments la Fundació Congrés de Cultura Catalana està en un procés de renovació i alhora també no deixem de mirar el passat, també volem contribuir el coneixement de la història del nostre país, precisament en allò que ens afecta més, que és el coneixement del Congrés que es va celebrar fa 40 anys. Es parla molt de transició política, però el Congrés ha quedat bastant oblidat en aquest marc de la transició i per això ens sembla que estem obligats a fer-hi alguna cosa i per això estem preparant un programa de commemoració, un programa sobre el Congrés de Cultura Catalana, en el qual inclourem doncs, un treball d'arxiu que estem fent, jornades d'història, material audiovisual de difusió, que també estem elaborant amb la participació de moltes persones, una web amb informació sobre el que va ser el Congrés, estem recollint fotografies, per tant també us convidem a participar-hi a totes aquelles persones que teniu materials o carnets i teniu algun element a aportar. I al mateix temps doncs, també estem
plantejant què volem ser en el futur, ja ho anireu coneixent o hi podreu participar doncs, amb la butlleta que us hem deixat a la cadira com a, per fer-vos col·laboradors de la Fundació o altrament dit socis, tot i que formalment no en tenim. I al mateix temps doncs, hi podreu participar en les activitats que farem, òbviament, amb la idea d'encetar una etapa de contribució al debat, com sempre ha fet la Fundació, però amb fórmules noves, de contribució també a l'anàlisi del marc dels Països Catalans com a identitat col·lectiva, com a societat, però també volem encetar noves formes d'intervenció que ens acostin, com deia abans, també a la ciutadania, que acostin aquests debats o les reflexions que pot aportar aquest espai de trobada entre experts del qual podem disposar sovint, doncs que els acostin a la ciutadania. Aquest és el repte, no és fàcil, cal trobar recursos per fer-ho. Us convido a participar-hi com ho ha fet el jurat del premi que donem avui, com ho fan tantes persones. Tenim la sort que la Fundació té... és fàcil, diguem, que cridi a la gent i que responguin, però encara, en aquest sentit, insisteixo doncs, que vol ser una fundació oberta a totes les iniciatives que li vulgueu proposar. I res més, sense més preàmbuls, us convido a gaudir de l'acte amb el recital de l'Odi Larquer i la presentació que ens faran els premiats, els quals felicito del seu llibre. Moltes gràcies, Marta. Ara tindrà la paraula Agustí Alcoverro, representant del jurat del Premi Ferran Soldevila. El jurat del 31è Premi Ferran Soldevila de Biografia, Memòria i Estudis Històrics, en la seva primera convocatòria destinada a obra publicada, ha valorat un total de 47 treballs i ha decidit atorgar una menció especial a l'obra de Francesc Vilanova i Vila Badal, Fer-se franquista, Guerra civil i postguerra del periodista Carles Sentís, 1936-1946, publicada per l'editorial mallorquina Lleonard Muntaner, editor dins la col·lecció Temps Obert. En aquesta obra, Francesc Vilanova ressegueix la tasca de Carles Sentís com a periodista i polític del règim franquista durant els anys de la Guerra Civil i de la Segona Guerra Mundial, tot contrastant les col·laboracions a la premsa i en especial al setmanari Destino, amb la seva documentació personal, fins ara inèdita i de gran interès. Més enllà de la biografia, el treball de Francesc Vilanova descriu el procés d'adaptació i d'ascens dins el nou règim feixista d'una persona forjada en el periodisme catalanista d'abans de 1936. En aquest sentit, l'obra ara esmentada s'inscriu en una sòlida línia de recerca endegada pel seu autor, que ja ha donat altres fruits de gran qualitat com Una burgesia sense ànima, el franquisme i la traïció catalana, o l'any que va caure a París, el lladòfils i franquistes catalans l'estiu de 1940. Prego al doctor Francesc Vilanova i Vilabadal que s'acosti a recollir aquest guardó. Donem la paraula de nou a Agustí Alcoverro, que lliurarà el guardó al premiat del Premi Ferran Soldevila. Tal com ha explicat la Marta, l'artista Ernest Altés és l'autor del guardó, que es diu El lloc del saber. I doncs això, és utilitzar una forma semblant a les cobertes d'un llibre, però sense fulls, i els materials utilitzats per fer el guardó són acer inoxidable forjat i pedra rogenca. Doncs som-hi. El 31è Premi Ferran Soldevila de Biografia, Memòria i Estudis Històrics, en la seva primera convocatòria destinada a obra publicada, és per al llibre d'Albert García Espuche, Una societat assetjada, Barcelona 1713-1714, publicat per l'editorial Empúries dins la col·lecció Biblioteca Universal. El treball de García Espuche presenta, mitjançant centenars de casos particulars,
un retaule global, coral, de la vida de la Barcelona, dins la Barcelona assetjada en el darrer episodi de la Guerra de Successió al Principat. L'ingent esforç de recerca del seu autor es posa de manifest ja en les magnituds de l'obra, 990 pàgines i un índex onomàstic que aplega més de 3.500 persones, la immensa majoria de les quals sense cap referència bibliogràfica prèvia. El gran coneixement de l'autor dels arxius notarials i l'ús sistemàtic de les fonts cronístiques i dels dietaris personals permet construir un dia a dia del setge en què destaquen aspectes diversos com la fam que progressivament atenalla la població, els efectes de les nevades del cru hivern de 1714, el terror dels bombardeigs i els seus efectes sobre la trama urbana, l'actuació de les companyies de la coronela, la milícia civil, o l'acció ingent, però ben aviat desbordada, del personal de l'Hospital de la Santa Creu, on de fet avui ens trobem. I més enllà de l'horror i de la mort, la recerca de Garcias Puché detecta arreu una tossuda voluntat de viure i de fer-ho en normalitat, cosa que explica, per exemple, l'abundància de casaments entre vidus i vídues, fins i tot abans de complir-se el tradicional any de dol. Voldria remarcar que aquesta és la primera recerca de l'autor centrada en els anys de la guerra, i molt en especial en els 414 dies del setge de Barcelona. Una societat assetjada tanca, doncs, un cicle conceptualment coherent i històricament aclaridor que s'inicia amb un cicle decisivo, Barcelona i Catalunya 1550-1640, obra publicada el 1998, en què Garcias Puché descrivia les bases materials de l'embranzida econòmica de Catalunya que havia de portar finalment a l'expansió del 18 i a la revolució industrial del 19, continua amb Barcelona entre dues guerres, economia i vida quotidiana, 1652-1714, a plec d'estudis publicat el 2007, en què l'autor presenta de manera coherent la classe dirigent que va liderar la ruptura de 1705 i la defensa ultrança de 1713-1714, i finalment es clou amb la ciutat del Born, economia i vida quotidiana a Barcelona, segles 14-18 de 2009, síntesi i alhora punt d'arrencada de nombrosos estudis sobre la foto fixa de la Barcelona del 1700. Ara, com deia, una societat assetjada, Barcelona 1713-1714, corona de manera brillant aquest cicle. Prego a Albert Garcias Puché que s'acosti a recollir aquest premi que li donarà la presidenta de la Fundació, senyora Marta Rovira. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies a la Fundació Congrés de Cultura Catalana, al jurat, per descomptat, a l'Agustí Alcoverro, per la seva introducció. És un amic del que aprenc i del que rebo suport des de fa molt de temps. Em repetiré una mica respecte del que ja he dit, perquè volia situar aquesta obra, Una societat assetjada, en el context d'un llarg recorregut de recerca. Una recerca que va començar l'any 1980, per tant portem ja 36 anyets, amb una planificació que ha seguit un recorregut en bona part cronològic. Primer va començar amb una visió, diguem, panoràmica de la Barcelona preindustrial, amb un subratllat de la Barcelona de principis del segle XVIII i dels efectes de la construcció de la Ciutadella, que va ser la meva tesi doctoral. Va continuar amb una visió global de Catalunya i de Barcelona en un període, al meu parer, decisiu, 1550-1640, amb un previ treball sobre Mataró, que era una ciutat clau en aquella etapa. Després, una aproximació al període 1640-1652, el de la Guerra de Secessió, com sabeu. Una recerca després sobre l'etapa d'entreguerres 1652-1700,
un seguit de treballs acompanyats d'aportacions col·lectives molt valuoses, aprofitant la conservació del jaciment del Born, que van diguem, disseccionar, per dir-ho així, la societat de cap a 1700, i des de fa uns anys, i em sembla que encara durant uns quants més, doncs treballo ara en un estudi sobre el carrer Montcada del segle XIII al XVIII, que de fet és, diguem que inevitablement, una història de Catalunya, que tanca el cercle de la recerca, tornant a una aproximació de llarga durada, com la primera que he citat abans, però ara feta a partir de la microhistòria portada una mica al seu extrem. Comença a ser una malaltia perillosa, això de la microhistòria. Respecte d'aquesta obra, Una societat assetjada, voldria dedicar un moment a parlar del punt de partida i d'una qüestió metodològica. El punt de partida va ser pensar que l'estudi del període del setge de Barcelona, de 1713-1714, resultaria molt eficaç per copsar trets no tan fàcils d'apreciar o de valorar en la seva justa mesura si s'estudien només els anys de calma. Crec que, en general, en una societat en crisi, s'aprecien millor alguns dels trets que la caracteritzen. Algunes coses desapareixen, però altres no, i es mantenen elements que són fonamentals, que per tant es fan molt més visibles. En el cas del setge de Barcelona, a més, interessen molt les accions dels ciutadans anònims. Analitzar-les és quelcom especialment adequat tractant-se d'una societat en la qual els homes comuns tenien un paper en absolut menyspreable. Aquesta és una de les raons que justifiquen l'aproximació de detall sumada a l'aproximació global. La importància donada al detall, en efecte, crec que és prou evident en aquesta obra i penso que està justificada i també ho està des d'un punt de vista general. Si em permeten utilitzar un símil ecològic, si estàs estudiant un sistema natural amazònic i estudiant-ho i trobes uns pingüins, és que no estàs estudiant un sistema natural amazònic. Per seguir endavant amb la recerca, allò que no es pot fer és matar els pingüins i enterrar-los per tal que no interfereixin mentalment en allò que havies imaginat. Tots sabem que hi ha una certa matança de pingüins en aquest sentit. Crec que cal explicar els detalls que apareixen o, encara millor, penso que cal buscar-los per entendre el que estudies. Passant a la recerca sobre un període de la història de Catalunya, els fins fa poc anomenats segles obscurs, podem dir que si creus que analitzes una societat en decadència econòmica, la dels segles XVI a XVIII, i trobes un teixidor de lli que tocava el violí, un carnisser que dirigia les danses davant del virrei, un pescador que tenia a casa seva una raqueta de jugar al joc de la pilota o tennis, com vulgueu, i algunes cuines en les que s'utilitzava un mecanisme de rellotgeria per a fer girar el pollastre mentre es rostia, és que no estàs analitzant una societat en decadència econòmica. En comptes de prescindir dels detalls incòmodes i amagar-los, cal explicar-los. Des de sempre m'ha semblat necessari simultanejar la visió global i l'anàlisi de detall. El cas de l'estudi de Catalunya i Barcelona durant l'etapa 1550-1640 crec que ho mostra clarament. Si sumen, per una banda, l'intent de tenir una visió el més global possible de Catalunya i de la seva capital i, de l'altra, l'ús de la documentació notarial vinculada a una vintena de poblacions del país per arribar al detall de les famílies i de les persones. Així doncs, defenso que, si bé és obvi que cal procurar que els arbres no t'impedeixin de veure el bosc, cal, al mateix temps, tractar de conèixer molt bé tots els arbres per entendre el bosc. Per acabar, uns minutets només, parlaré breument del que anomeno, en aquesta obra, la societat de la fe pública, que és una de les idees a les que m'ha portat aquest treball.
El 4 de setembre de 1714, només una setmana abans de l'assalt final a Barcelona, el notari Josep Amat i Reixac va fer dues actes notarials de possessió de dues cases del mercader Josep Ignasi Vidal. La primera acta de possessió, la va realitzar al matí a la Riera d'en Prim davant d'un baluard de les defenses del Raval i l'altra a la tarda fora muralles a la falda de Montjuïc a prop de l'ermita de Sant Bertran i és evident que fer-les, aquestes dues actes notarials, suposava un evident risc de perdre la vida. Durant un acte de possessió de casa, el propietari mostrava la clau de forma ostensible, obria i tancava la porta de l'habitatge diverses vegades i entrava sol o agafat per la mà dreta de qui venia aquesta casa i es quedava dins el nou propietari, en senyal de possessió. Després, l'amo prenia un puny de terra a l'eixida o a l'hort i la llançava als quatre vents, i tot mentre recitava un seguit de frases protocolàries. Si aquests actes de possessió poden resultar estranys als nostres ulls, ho és molt més que es fessin en condicions de gran perill. És evident que no es tractava d'actes ineludibles de subsistència. Ens semblen, almenys a nosaltres, iniciatives prescindibles en una situació de conflicte extrem. En aquella Barcelona, però, dites accions eren fidels a unes maneres de fer en comú, sancionades pels usos i el costum o recollides en les lleis, i es continuaren realitzant amb una certa normalitat en els moments més dramàtics del setge. Amb el coneixement que tenim de la ciutat del segle XVII i principis del XVIII, i amb allò que l'anàlisi del setge fa evident, podem entendre millor per què un notari, i també l'escrivent, el propietari i els testimonis, es van jugar la vida aquell 4 de setembre de 1614. I també podem entendre com és possible que no pocs barcelonins acudissin al notari o el notari a ells el mateix 11 de setembre de 1714. A la societat catalana del període, les maneres de comportar-se, socialment admeses, feien dels individus ciutadans amb drets i deures, peces d'un flux cívic de molt llarga durada. Durant el setge, els comportaments dels barcelonins van correspondre a una societat en la que primaven la res pública i els valors de ciutadania. Resulta notable el fet que en els moments més difícils del setge i malgrat les prioritats militars de la defensa de la ciutat, els gremis poguessin mantenir formes d'actuar pròpies, autònomes i molt participatives, fins i tot participant en la coronela que abans ha citat el doctor Alcoberro. En les reunions que els gremis van tenir els baluars, enmig dels combats, per exemple, les decisions es van prendre com en temps de pau, en presència de tots els membres del gremi i davant un notari que aixecava acta de cada cosa que es decidia. I era la sort, cosa realment increïble, la que triava els homes que s'havien de jugar la vida fora de les muralles, utilitzant això que és més català que cap altra cosa, de la insaculació, de posar-les en el sac, posar els famosos rodolins. És, per tant, en les situacions de drama intens quan es percep millor la solidesa de les bases d'una societat. A la Barcelona assetjada es va continuar complint amb les maneres de fer en comú i es va seguir ratificant les accions que es feien gràcies a la fe pública atorgada pels notaris. Això va succeir en uns graus que poden sorprendre si no es coneix bé aquella societat. Els notaris continuaren redactant capítols matrimonials, testaments o fets de vida i es desplaçaren per la ciutat sota les bombes per realitzar inventaris post-mortem o assistir a encants públics i actes de possessió. Moltes de les accions que es feien d'acord amb els usos, el costum i les lleis no es van interrompre ni tan sols durant el mes anterior a la derrota final, inclosos els dies d'intensa lluita del mes d'agost de 1614, ni durant la setmana prèvia al desenllaç del setge, ni tampoc l'11 de setembre mateix. La fam i la por eren previsibles en aquella societat assetjada, però no ho era tant, als nostres ulls almenys,
que determinades accions vinculades a la fe pública es portessin a la pràctica amb constància i quasi temeritat, fins i tot en els pitjors moments. Aquesta necessitat d'avalar notarialment el que es feia mostra la importància de complir amb allò que la societat considerava que calia fer. En el cas dels inventaris post-mortem, per exemple, la ràpida intervenció del notari després d'una defunció responia a l'interès que els hereus o la vídua tenien de realitzar l'inventari en el termini legalment estipulat per poder gaudir dels seus drets. La voluntat de complir amb allò establert es mantenia en situacions tan desesperades com la de la vídua Jerònima Grimusacs, amb el marit mort a la muralla, la casa enderrocada per les bombes, els seus mobles disseminats per diferents llocs de la ciutat i ella mateixa desplaçada a un convent en busca d'un sostre sobre el qual refugiar-se, aquesta dona va voler de totes totes fer l'inventari. Durant el setge, actes com els enterraments es van realitzar com calia fer-los, com es portaven a terme en períodes de pau. No existia cap precipitació producte de la situació desesperada. Després de la defunció d'algú, s'acudia al notari, es feia públic el testament i els marmessors designats en el document notarial s'encarregaven de complir amb les darreres voluntats del finat. Lloc de la sepultura, forma de fer-la, misses a celebrar, esglésies on oficiar-les, etc. Malgrat les bombes i la fam, moltes persones van intervenir en els actes posteriors als decessos. El fuster que feia amb tota cura el bagul de mort, el botiguer que confeccionava les teles per la caixa, el ferrer que ja portava les tatxes, l'encarregat de fer el canó de vidre amb el rètol dins per identificar el difunt, els religiosos que portaven el cadàver en processó, les noies de la Casa de la Misericòrdia que acompanyaven els enterraments, els clergues que celebraven les misses, etc. Fer aquests treballs per intentar cobrar-los era quelcom lògic en una situació de penúria. Però cal dir que eren els afectats, els marmessors testamentaris, els que encarregaven les feines i els que procuraven el seu nivell de qualitat. Les diverses tasques s'haguessin pogut realitzar de forma menys acurada, com s'hagués pogut també prescindir d'una part d'elles. Es constata també que força ciutadans acudiren al notari durant la part final del setge per reconèixer que devien diners a algú, moguts per la idea de la possible mort propera. I abundaren altres actes, que podríem dir, de responsabilitat cívica. El 8 de setembre de 1614, els tutors, estem a tres dies del final, els tutors de dues nenes acudiren al notari per tractar sobre si la mare de les criatures tenia o no dret a ser usufructuària dels béns del marit difunt. I l'11 de setembre de 1614, el garbellador Gabriel Lleonard cridà un notari per donar-li el testament que havia escrit i, per molt increïble que pugui semblar, el notari triat, el fidedigne, l'home digne de fer, Francesc Minguella, acudia a casa de Gabriel Lleonard aquell 11 de setembre per atendre les seves necessitats de fe pública. Aquests ciutadans sabien que havien de complir amb els seus deures cívics en qualsevol situació. Cal subratllar que el setge de 1613-1614 va ser llarg i dur. No va facilitar la voluntat dels ciutadans de mantenir-se vinculats a les normes legals i de demanar l'actuació avaladora dels notaris. Fou en un context terrible en el que la societat assetjada continua sent una societat de la fe pública. La gran majoria dels notaris va romandre a la ciutat quan es va iniciar el setge. Pocs d'ells, però, lluitaren a la muralla. Les baixes de les dues companyies que formaven les van patir els escrivents i els homes llogats per substituir els col·legiats. La missió fonamental dels notaris fou mantenir la seva activitat i, per tant, assegurar amb la fe pública que proporcionaven la bona marxa de la societat. Aquesta fou la seva aportació, un esforç que resulta cabdal no tan sols per als particulars, sinó també per a les institucions de la ciutat i del país. Es necessitaven uns fedataris amb el prestigi i els coneixements suficients per assumir la seva tasca crucial. I no es pot separar l'existència d'uns notaris molt formats i eficaços, ben considerats socialment i respectats per tothom,
de la manera de entender y de defensar la res pública, gracias, o de los graus elevados, ya falta poco, o de los graus elevados de participación de l'home comú en el gobierno municipal. La cosa pública y el cumplimiento de los usos, el costum y las lleis eran intereses propers a tothom. La voluntad de cumplir y de acudir al notari a avalar las actuaciones encaixa amb una sociedad caracterizada por la participación en el gobierno del món dels oficis, la barreja social a l'espai, la moderació en l'exhibició de la riquesa, la possibilitat d'ascens econòmic i social, l'autonomia de decisió de les confraries, la dignitat de l'home comú i el respecte a la res pública. En síntesi, i per acabar, la continuïtat durant el setge de moltes de les maneres cíviques de fer ajuda a entendre aquella societat. Una societat que, malgrat trobar-se en una situació que en pocs mesos va passar d'angoixant a desesperada, continua fortament vinculada als seus fonaments. Aquests havien de ser ben forts si resistiren el bombardeig i la fam. La voluntat de fer en tot moment allò que indicaven els usos, el costum i les lleis no va cessar. El flux de ciutadania no va desaparèixer durant el setge. En algunes coses fonamentals que la caracteritzaven, la societat assetjada continua sent, durant aquells 414 dies dramàtics, la mateixa societat que abans. Moltes gràcies. Ara sí. I ara donem pas a l'Odil Arqué una altra vegada. La ciutat de Nàpols, hi ha una presó, la vida mia. Hi ha una presó, la vida mia, amor. Hi ha 29 presos que canten la cançó, la vida mia. Que canten la cançó, la vida mia, amor. La dama està en finestra, escoltant la cançó, la vida mia. Escoltant la cançó, la vida mia, amor. Els presos s'entemeren i ja no cantaven, no, la vida mia. Ja no cantaven, no, la vida mia, amor. Per què no cantau, presos? Per què no cantau, no, la vida mia? Per què no cantau, no, la vida mia, amor? Com cantarem, senyora, si estem dins la presó, la vida mia? Si estem dins la presó, la vida mia, amor? Sense menjar ni beure, més que algun rosegó, la vida mia. Més que algun rosegó, la vida mia, amor. Demà serà dissabte, mos penjaran a tots, la vida mia. Mos penjaran a tots, la vida mia, amor.
Des del fons del mar, a llevant comença just a tremolar. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Quan per la muntanya tanca el ponent, el falcó s'enduia la claror del cel. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Mentre bleixa l'aire malalt de la nit i boques de fosca fressen els camins, he mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Quan la pluja porta l'olor de la pols, de les fulles aspres, dels llunyans alocs. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Quan el vent es parla en la solitud dels meus morts que riuen d'estar sempre junts. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Mentre m'envelleixo en el llarg esforç de passar la rella damunt els records, he mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Quan l'estiu ajaça per tot l'adormit camp l'ample silenci que estenen els grills, he mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Mentre comprenien savis dits de cec com l'hivern despulla la son dels sarments, he mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Quan la desbocada força dels cavalls de l'aiguat de sobte baixa pels rials, he mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. A continuació donem la paraula de nou a Agustí Alcoverro, que lliurarà el guardó al premiat de... No, perdó. Sí, no, perdoneu. Oh, perdoneu. És que després del que hem escoltat... en fi. No, ara en Joan Domènec Ros, president de l'Institut d'Estudis Catalans, ens dirà unes paraules. Això sí. Bona tarda, presidenta de la Fundació, president del jurat, bona tarda a tothom. Ens heu donat les gràcies per celebrar aquest acte aquí. No cal, l'Institut i aquesta sala Prat de la Riba són per aquestes activitats pròpies o per les alienes que tenen el contingut de ciència,
d'estudi que aquest acte d'avui del premi doncs Ferran Soldevila té també. I és a més una potser la primera col·laboració de l'Institut amb la Fundació, que esperem que no sigui pas l'última, n'hem parlat ja amb la presidenta, trobarem alguns àmbits de col·laboració amb el que sigui. A part d'això, a mi m'interessava especialment estar avui aquí perquè Ferran Soldevila, en els seus tres volums d'Història de Catalunya de l'editorial Alfa de l'any 62, quan jo era un marrec que estudiava ciència i només estava per la biologia i per la ciència, em va descobrir una cosa que desconeixia totalment, la història del país per un cantó i per un altre que era possible fer ciència històrica. De manera que era obligat que jo estigués aquí, tant per una raó com per l'altra. No cal dir que cal felicitar els premiats, amb dos. Farà gràcia poder resseguir les vicissituds o no tant vicissituds d'en Carles Santís, de tot allò que es deia però que no se sabia, segurament ara en tenim proves fefaents, i naturalment el tema del 1714, que no s'exhaureix en absolut. La celebració fa dos anys del tricentenari, entre altres coses molt positives, però deixava surar una espècie de d'idea de que s'havia aprofitat excessivament aquest tricentenari. És a dir, que hi havia hagut, podríem dir, un oportunisme més que una oportunitat. Tothom parlava del 1914. Tant en la presentació que ha fet Agustí Alcoberro com el mateix Garcias Puche, s'ha vist que aquí d'oportunisme res de res, que hi ha una història de la història darrere, que s'hi ha treballat des de fa molts anys i que aquest llibre premiat és un, potser el darrer, potser no, d'una sèrie de treballs consistents sobre el 1714, l'abans i el moment fatídic i el després. Haig de dir que nosaltres a l'Institut també hem aprofitat i fa pocs dies ha sortit un volum de resultat d'un simposi i de conferències que es titula així 1714 a seques. M'ha encantat aquesta referència, jo sóc ecòleg, per tant el símil ecològic em sembla molt adient. És cert que molt sovint s'enterren els pingüins perquè la realitat és tossuda i no s'ajusta a les nostres teories, i que això en ecologia, en història i en moltes ciències passa, i que els pingüins se'ls ha de deixar parlar i que expliquin per què són allà i no pas arraconar-los i enterrar-los, si cal. En tot cas, insisteixo, felicitats als premiats, també al jurat que ha fet aquesta tria, a la Fundació, i que amb aquesta nova versió del premi li desitjo doncs molts anys i que pugui seguir premiant obres tan interessants i autors tan interessants també. Moltes gràcies.